poder als que donin la cara I assumeixin el cor de dir les coses pel seu nom I de fer el que cal fer, perquè són ells els que disposen dels instruments per a mi. L'argument és legítim, però no és convenient. No encaixa amb una formació política, la nostra, que aspira a liderar el destí de Catalunya en els propers anys. Davant del dubte vaig recordar una definició del president nord-americà Theodore Roosevelt. Deia, la millor cosa que pots fer és encertar. La segona millor cosa és equivocar-te. La pitjor que pots fer és no fer res. Convergència I Unió té una llarga I acreditària trajectòria en el camp de la política aplicada a l'economia. Ara no és el moment d'amagar-se, sinó de posar al servei de tota la societat aquest capital polític acumulat junt amb les idees noves que calen per als nous temps. Comencem, doncs, amb dues afirmacions que em semblen imprescindibles. Primer, l'economia d'un país per bé I per mal té molt a veure amb l'estat d'ànim de les persones, empreses I institucions que el componen. La suma de milions de decisions individuals acaba conformant